Aquesta tarda parlem amb en Josep Maria Flotats, però també ens acompanyen tot un seguit de convidats que tenen com a característica comuna el fet d'haver vist algun ovni o el fet de poder-nos explicar algunes experiències. D'una banda és amb nosaltres el senyor Antoni Rivera. Senyor Rivera, bona tarda. Bona tarda. El senyor Antoni Rivera és un dels ufòlegs. Els ufòlegs són els especialistes en ovnis més coneguts de l'estat espanyol, però també és un dels fundadors del Centre d'Estudis Interplanetaris, una associació que aplega gent interessada en el fenomen ovni. Gràcies per ser en el programa, senyor Rivera. També ha vingut aquesta tarda el senyor Joan Plana. Bona tarda, senyor Plana. Bona tarda. El senyor Plana és el vicepresident d'aquest Centre d'Estudis Interplanetaris que comentàvem fa un moment. També ens acompanya el senyor Artur Mercader. Bona tarda, senyor Mercader. El senyor Mercader fa 5 o 6 anys, ell és un gran aficionat a l'astronomia, mentre estava mirant el cel amb el seu telescopi va veure com una mena d'avió, però després es va adonar, en enfocar-lo bé, que l'avió tenia una forma triangular. Després ens ho acabarà d'explicar. Sí, exacte. Gràcies per ser en el programa. També ha vingut el senyor Conrad Llaurador. Bona tarda, senyor Llaurador. Hola, bona tarda. El senyor Llaurador ha vist diversos ovnis. El més recent va ser fa un any, just per Setmana Santa, i després també ens explicarà aquesta experiència. Gràcies per ser en el programa. Gràcies. Ha vingut també la senyora Roser Vinardell. Bona tarda, senyora Vinardell. Hola, bona tarda. La senyora Vinardell va trucar al contestador del programa interessant-se per un fenomen que va veure fa uns 13 anys a Castelló de la Plana. Després intentarem que els experts li donen explicació al fenomen que va veure. Bé. Ha vingut també al programa el senyor Virgilio Carro. Bona tarda, senyor Carro. Bones tardes. El senyor Virgilio Carro va veure un objecte molt estrany fa 14 anys i després ens explicarà de què es tractava. I l'últim convidat que és amb nosaltres aquesta tarda és el Josep Ros. Bona tarda, Josep. Hola, bona tarda. El Josep Ros és periodista de TV3, treballa actualment al programa 30 Minuts i l'any 85, quan estava treballant als serveis informatius, concretament a la secció dels reporters de nits, van enregistrar unes imatges que nosaltres, si et sembla, Josep, podem veure ara mateix i ens les vas comentant. Les imatges són les següents. Això era el novembre del 85 i amb la companya que estava de reporters de nit aquella nit, la Roser Berní, que ens van trucar a la policia municipal de Terrassa de que veien una llum aproximadament a 1 quilòmetre al nord de la ciutat. Vam anar-hi i vam intentar gravar el que podíem llavors. Llavors, en aquell moment, al 85, teníem encara càmeres de tubs. La imatge no té més definició que aquesta. La vam intentar ampliar electrònicament aquí i el que vam fer va ser trucar a l'aeroport a veure si hi havia algun tipus de senyal en el radar. I ens va sorprendre que l'ecoradar de l'aeroport donava una imatge que coincidia per posició en el lloc on havíem estat nosaltres. Sí. Vam demanar per desplaçar-nos-hi i a part del senyal que donava el radar i poder-la veure, no ens ho van deixar gravar però vam poder-ho veure, vam poder escoltar converses de pilots d'avió que des dels diferents punts, i ells no parlaven d'un avió a l'altre, donaven referència d'un objecte que també coincidia per la posició respecte al punt on estaven i la trajectòria que definien. Aleshores es parlava d'un tamany, el radar havia donat una senyal d'uns 5 quilòmetres, no sabien què era, i els pilots d'avions parlaven d'un tamany com de 3 jumbos. Aleshores, nosaltres vam intentar esbrinar alguna cosa més, no vam poder anar més enllà. El que sí que vam poder constatar que hi havia des d'un punt que es veia un fenomen lluminós, que el radar aquella nit estava donant senyal de la mateixa posició i les informacions que donaven els comandants dels avions. Aleshores, el que era no ho sabem, simplement suposo que devia ser això, un objecte volant no identificat. Vosaltres us vau espantar, Josep, en veure l'objecte? No, sorprendre una mica, no per veure... El punt lluminós era un objecte una mica més gran que un estel, però no era tampoc res especial. El que ens va sorprendre era a partir que a l'aeroport ens deien que tenien senyal en el radar, que el radar els hi funcionava correctament, que ho havien contrastat, i que realment no sabien què era. Llavors, allà és on ens va sorprendre més. I al sentir la conversa dels pilots. El senyor Josep Plana ha estudiat precisament... Disculpi'm, Joan Plana ha estudiat aquest cas, oi? Sí, jo vaig investigar aquest cas personalment i Josep Ros ha fet menció d'un sol objecte, però van ser 3 els que es van observar. Va començar per aquest que estava a la zona de Sant Llorenç, Terrassa, que segons sembla estava a uns 8.000 metres d'altura i no es va bellugar amb quasi tota la nit. I era el que ells van gravar amb la càmera.
Quan van anar al centre de control, més cap a la matinada, el va sortir en el radar un altre objecte. Aquest objecte els hi donava 5 milles nàutiques, que són uns 9 quilòmetres de longitud, i tenia forma de llapis, com aquest d'aquí. O sigui, era llarg, i baixava del nord cap a Sabadell i Terrassa, així, molt a poc, a uns 90 km per hora, que és una velocitat molt lenta, que inclús una avioneta pot caure de l'altitud, no? I llavors, per un dels extrems, va sortir un altre objecte a 900 km per hora. Aquest va desaparèixer de seguida. I l'altre, el gros, doncs va estar 1 minut i mig i va desaparèixer també. Va aparèixer de cop i va desaparèixer de cop. Clar, els controladors van quedar una mica d'allò, van comprovar tots els aparells, funcionava tot correctament. Aquell moment, precisament, sortia de Barcelona un avió de correus, que llavors hi havia uns de correus que portaven inclús diaris i anava cap a Madrid, i inclús el van desviar de la seva trajectòria normal perquè tenia de passar per sobre la zona de Sabadell i Terrassa i per si a cas no passés res, doncs el van fer passar per un altre lloc. Això són els 3 objectes que es van veure. Lo curiós del cas és que aquest gros no el va veure a simple vista ningú. L'únic que es veia i que es va lograr captar és el que estava sobre Terrassa, allà immòbil. El que ell ha parlat dels avions, tots els avions veien l'objecte aquest que estava immòbil, que es va gravar, però el veien només des de la zona de l'aeroport i de la costa, quan van cap a l'aeroport, que és a uns 20 i pico quilòmetres fins a Sabadell, i tots deien que veien unes llums. Els avions que van en direcció a Madrid passen per Sabadell, cap a Lleida i cap a Madrid. Tots els que passaven per la zona on hi havia les llums no veien absolutament res. I tenien que estar allà. Aquells no veien res. En canvi, els que estaven a la zona de la costa, aquests tots informaven d'unes llums. Jo me'n recordo a les converses, que les vaig sentir, a la gravació, i hi havia un dels pilots que li van dir «Què és el que estàs veient?» I ell ho va definir textualment, diu «Estoy viendo una granja de pollos, una especie de edificio largo lleno de ventanitas con luces». És a dir, que per vostè allò sí que podia ser un ovni. Ho és. Jo vaig fer l'investigació completa del cas i encara de moment no hem trobat cap explicació a cap dels 3 objectes que aquella nit es van detectar. El senyor Artur Mercader també va veure, jo deia abans, una mena d'avió i quan el va tenir ben enfocat es va convertir en una forma triangular, és així? No, no es va convertir. En tot el moment es veu que era una forma triangular. Sí. El que passa que jo, bueno, soc aficionat a l'astronomia. Però vostè va veure que tenia aquesta forma quan el va tenir ben enfocat? Sí, quan el tenia ben enfocat, però no amb el telescopi, sinó amb uns prismàtics una mica bastant grossos, perquè clar, jo ja tenia controlat tot el tràfic d'avions de la zona, i això que estàs a l'estiu a les 2 de la matinada prenent la fresca, vas tirar 2 hores mirant el cel. Llavors per la meva vertical vaig veure una mena de cosa que canviava de color, vermell i verd, i dic, bueno, això no pot ser un avió, perquè clar, si els avions passen per allà, això té que ser alguna cosa raro. Llavors de seguida em va donar una cosa, i dic, hòstia, això no és normal. Em va aixecar corrents, portava unes sapatilles, del susto que em vaig fotre, una sapatilla em va caure a baix, no? Que la vaig tindre que anar a buscar després, no? És que em vaig assustar i tot. I la van a buscar? Sí, i vaig anar a buscar corrents, a buscar els prismàtics gruixuts. I llavors allò que semblava un avió, es va convertir en una cosa que m'has preguntat a aquest senyor d'aquí, quina impressió li va donar. El Josep Ros, sí. I ja puc dir que aquesta cosa em va assustar, no? Perquè jo esperava veure una altra cosa, però vaig veure una massa triangular que a poc anava donant voltes, i llavors aquestes voltes que donava es veu que cada cara estava il·luminada d'un color, verd, vermell i blau, un blau una mica clar. I llavors, bueno, em vaig quedar d'això perquè a més es veia rugós, no? És com si estigués veient una pel·lícula de ciència-ficció igual. I no m'ho esperava pas perquè em trencava tots els esquemes del que esperava veure i del que havia vist fins ara. Vostè estava sol, senyor Mercader? Sí, estava sol. Estava sol. I quan ho ha comentat a la gent del seu voltant, què li han dit? Home, ningú em va dir res, va dir que truquessi a televisió o als diaris, i jo dic, home, això és una tonteria, perquè ningú haurà vist res, evidentment, no? A més, a les 2 de la matinada em van dir, truca a l'Observatori Fabra, a veure si d'això, i jo vaig dir, allà també diran que no, perquè evidentment l'Observatori Fabra té uns telescopis amb una apertura molt ampla i estan enfocats contínuament així, no tenen ningú que paguin contínuament i que estigui tota la nit vigilant, no? Llavors, clar, són aquestes coses que si estàs molt rato mirant cap dalt, un dia o altre acabes veient una cosa que t'impressiona. Però després, al cap d'uns dies d'aquest avistament, vaig estar llegint, vaig començar a aficionar més amb el tema, i vaig estar llegint un article de l'expresident dels Estats Units, Jimmy Carter, que quan era governador d'Alabama, em sembla, passejant amb el seu fill pel camp, també va veure una cosa similar, que li va impressionar tant que va dir que quan sigués
president dels Estats Units aixecaria tot el secret dels somnis. I el que va veure va ser el mateix, exactament, una massa triangular, el que passa que volava molt més baix, que tenia les cares il·luminades de verd, groc i blau i que anava donant voltes. I jo dic, escolta, va veure el mateix que jo. Senyor Rivera, quina explicació pot tenir el cas del senyor Mercader? Bé, jo estava pensant, mentre ell ho explicava, que això coincideix molt amb una onada d'avistaments d'ovnis triangulars, precisament, que va tenir lloc a Bèlgica de finals del 89 a començaments del 90. Tot el país, i part d'Holanda també, van veure aquest tipus d'ovnis molt baixos. I fins i tot és una de les poques vegades en què les autoritats militars han reconegut l'existència d'aquests ovnis. Va sortir un article d'un coronel, no recordo ara com se deia, en què admetia que sí, que el radar belga havia captat aquestes imatges. De seguida es van buscar explicacions i es va dir que podien ser el famós avió espia nord-americà, que és triangular també, aquest que no es pot captar pels radars, però en primer lloc n'hi van haver-hi molts, i els americans només tenien un prototip o dos, em penso, per aquella època. I després que volava a velocitats que l'avió espia no les pot sostenir, és a dir, velocitats que hauria caigut. Anaven molt lentament. Que és el mateix que comentava aquest tipus d'ovni triangular, que em penso que és també el mateix que ha vist aquesta senyora, és molt interessant i precisament és una novetat sobre el tipus clàssic de plat volador. Què ha vist, senyora Vinardell? Bueno, ara estava escoltant jo el senyor que, evidentment, jo em pensava que havia vist un ovni atípic i ara m'he donat compte que no, perquè em pensava que tots eren rodons amb finestretes. Jo no sóc la persona que vaig al cel mirar, no, va ser casual. L'única cosa que sí, era triangular, amb la punta cap avall, del tamany aproximadament com veiem nosaltres ara si mirem al cel la lluna quan està a la meitat de les seves fases. Llavors la llum era molt pàl·lida, això es va començar a veure a les 7 de la tarda, van veure unes 10.000 persones perquè és una urbanització immensa que hi ha a la província de Castelló, que es diu Los Arcos de las Fuentes i que està doncs, a 20 quilòmetres al sud de Penyíscola. Es va començar a veure això, em va cridar l'atenció quan la gent mirava al cel, i vaig mirar, evidentment, i vaig veure aquella cosa que va fer una evolució paral·lela al mar, donava la sensació que estava damunt del mar, paral·lel al mar a una distància, i no es pot fer cap valoració perquè tot és tan relatiu quan no tens una cosa per medir, depèn de l'alçada, de la velocitat que portés, del tamany podria estar també relacionat amb l'alçada que estés. La majoria de persones van pensar el mateix que vostè? No sé el que van pensar perquè eren tantes persones, estava la meva família, els meus fills, tots allà amb el cap mirant amunt, a les 10 ja ens feia mal el clatell perquè això a les 7 va començar a les 7 de la tarda, que nosaltres el vam percebre, o sigui, sobre les 7 de la tarda amb llum de dia. Color molt pàl·lid i d'un tamany com si fos la lluna, però evidentment donava la sensació que estava molt més avall que la lluna. Una cosa que estava penjada al cel, però amb una distància, no sé. Llavors això va seguir la mateixa evolució, diguem, de la banda est de la costa fins a la banda oest, que jo crec que això devia estar, segons la situació de la platja, orientat nord-est, sud-oest, no? I quan feia 2 hores que evolucionava molt a poc, o sigui, vam tenir temps de veure tot el que vam voler. El que passa que estava definida la forma triangular, però només es veia llum. O sigui, ni colors, ni no res. Ni finestretes de color pàl·lid, com la lluna. De color pàl·lid. Igual que la lluna. Gris pàl·lid. No, més aviat groguenc, no gris. Més aviat groguenc. Llavors, esclar, a mesura que el cel es va anar fent fosc, i això es va quedar plantat una bona estona, tothom va dir, mira, ara s'ha quedat plantat, ha aparegut per allà i ara s'ha quedat plantat aquí. Clar, tots anàvem amb el cap mirant en l'aire i llavors, a partir d'aquest moment, que devien ser aproximadament les 9 de la nit, que ja feia 2 hores que nosaltres estàvem veient, va començar a donar la sensació que s'allunyava, però en direcció cap a dins el mar i en l'aire. Però va formar jo diria un angle de 60 graus, l'evolució. Però, esclar, el que no es podia ben bé valorar era tampoc si anava cap aquí o anava cap aquí, i això no. Vostè no hi creu, oi, senyora Vinardell, amb les naus extraterrestres? Soc molt escèptica. Saps què passa? Que cada vegada que veig un programa, escolto o llegeixo alguna cosa, els raonaments que em donen els científics, que sempre diuen que no, em convencen molt més que no pas
algunes de les persones, no se n'enriqui vostè, que no ho dic per vostè, algunes de les persones que fan aquestes, han tingut aquests avistaments tan exagerats que... I des del moment que el va veure va pensar que continuava no creient-hi? No, sí vaig estar 2 o 3 dies inquieta, però jo sempre buscava, o he buscat, trobar-li una raó natural. Sí. Vaig comprar els periòdics, l'endemà no deien res, vaig pensar, bé, no diuen res perquè no ha donat temps a portar la notícia a la redacció, això sortirà demà passat. L'endemà passat, tampoc res. Ara no vaig comprar tots els periòdics, vull dir que vam comprar un periòdic local i em penso que La Vanguardia. Però res més, vull dir, no tampoc... El que passa que ara últimament, no sé per què, va sortir un programa del Carl Sagan, que ara dèieu aquí a la taula, no sé, que no se'n parlava dels ovnis. El Carl Sagan va parlar dels ovnis. I tu vas fer un programa fa un parell de setmanes o 3, o 2, que era sobre fenòmens meteorològics. Sí. I això va ser el que em va provocar altre cop la curiositat. Doncs a veure què hi diuen els experts, senyor Rivera. Jo agrairia molt que em posessin les coses tot clares que poguessin. Senyor Rivera, senyor Plana, què és el que va veure la senyora Rosa Vinardell? Bé, un objecte no identificat, ja està dit tot. Un objecte, és a dir, un ovni? Sí, un objecte volador no identificat és un ovni. I per tant, com que el podem identificar, de moment queda l'interrogant, queda l'incògnita. Jo el que volia dir és que jo he formulat una llei, la llei Rivera, que diu el següent: cada investigador veu un fenomen nou o desconegut a través de la seva formació professional. Per exemple, per un meteoròleg els ovnis són fenòmens meteorològics mal explicats. Per un físic són fenòmens que explica la física, com globus en bola, plasmoides. Per un psicòleg tot això s'hi genera l'element del testimoni, és a dir, no té una existència objectiva i real, sinó que s'hi genera dintre de l'element. És a dir, que cada un veu el que vol veure, en definitiva. Sí, l'especialista ho veu a través de la seva especialitat. Però el fenomen en si existeix d'una manera objectiva. I el senyor Joan Plana, què diria que va ser el que va veure? El cas aquest es tindria d'estudiar molt bé. Podria tenir alguna explicació, però es tindria d'estudiar molt bé amb tots els detalls, saber la data, l'hora i tot això. El del senyor d'allò, no, que de moment no li trobo cap explicació. El senyor Artur Mercader? Exacte, el senyor Mercader de moment no li trobo cap explicació. En canvi, sí li puc donar l'explicació del que va veure el president Carter, o l'ex, que encara no era. Què va veure el president Carter? El planeta Venus? Va demostrar que era el planeta Venus el que el senyor Carter va veure. I llavors també ha dit que quan va arribar president va dir que trauria el secret del tema dels ovnis i va encarregar a la NASA que fes un estudi. I la NASA es va desentendre totalment del tema, van dir que ells no tenien pressupost per allò i no van fer absolutament res. En realitat, perdó, qui porta l'estudi dels ovnis als Estats Units i que ha portat durant molt de temps no és la NASA, com es pensa la gent correntment, sinó la CIA, l'Agència Central d'Intel·ligència. I la Força Aèria. I la Força Aèria, també, sí. Entre la CIA i la Força Aèria porten l'estudi dels ovnis. Hi ha un grup de ciutadans contra el secret dels ovnis que va demanar, emparant-se en una llei que es diu Llei sobre Llibertat d'Informació, que la CIA els lliurés tots els documents que tingués sobre els ovnis. És una llei federal, es va demanar a través d'un advocat, llavors la CIA va haver de complir i els va lliurar una quantitat enorme de documents, una tona de documents. I no hi havia res d'interès. És a dir, però emparant-se en aquesta mateixa llei, que té un apartat que diu que si el document sol·licitat afecta la seguretat nacional no hi ha l'obligació de lliurar-lo, la CIA va reservar 54 documents. Que en aquests 54 documents és on deu ser la mare dels ous, o la mare dels ovnis. La mare dels ovnis. El senyor Joan Plana sí que ha tingut accés ha tingut molta informació als documents de l'exèrcit, ara en parlarem, però a mi m'agradaria preguntar al Josep Maria Flotats si creuen els ovnis, si n'has vist mai algun. Bé, és un imaginari que no m'ha preocupat mai massa, però avui amb el reportatge del Josep Ros per primera vegada he vist un objecte no identificat i m'està picant molt fort la curiositat. Em sembla estrany, no sé, que els estats que són tan diguem-ne, vigilants amb la intercepció, l'entrada en els espais aeris del més petit avió, que no enviïn un exèrcit quan hi ha una llum d'aquestes tan fortes durant tantes hores seguides en un lloc i que no es pot identificar i que no s'expliqui. Vull dir, em sembla com contradictori dins d'aquest món d'informació i de comunicació que hi hagi aquestes parts tan reservades de part dels estats, no? El Joan... Que és curiós. Cada setmana, i això m'ho confirmarà en Joan Plana, hi ha una alerta OVNI
en una base conjunta d'utilització nord-americana i espanyola. És a dir, s'enlairen uns caces interceptors, UFO Scramble, diuen amb aquest nom d'argot, per interceptar un objecte que ha estat captat pels radars o que ha estat vist. I el resultat és sempre nul, zero. No aconsegueixen mai interceptar res. M'ho pot confirmar? Sí, és Però cert. això és el que expliquen? Sí. Pot ser la veritat? Sí, és la veritat. Jo puc assegurar que és la veritat. Sí, no es reserven documents. No. Hi ha certa gent que acusa l'Exèrcit de l'Aire actualment de que s'oculten documents, que el que estan donant a coneixement públic no és tot el que tenen, que hi ha un arxiu paral·lel. Jo puc assegurar que això és fals, aquestes afirmacions. El que ha dit l'Antoni Rivera és cert, però no cada setmana, però al cap de l'any hi ha un promig d'unes 20 i pico, entre 20 i 30 sortides d'avions militars perquè s'ha detectat en el radar alguna cosa. El que passa que mai ho han arribat a poder-s'hi acostar prou com per veure què era allò. Vostè ara ha rebut 4 últims informes, oi? Aquestes 20 i pico de sortides que hi pot haver-hi l'any no totes són per ovnis. Ja. Nosaltres hem comptat amb les estadístiques que té l'Exèrcit de l'Aire de sortides totals, perquè generalment són avions que estan fora d'horari de ruta i que quan no consta, doncs llavors surten i els identifiquen com avions normals i corrents de passatgers o avionetes, però sempre hi ha un 2% hem comptat, nosaltres segons les estadístiques de l'Exèrcit de l'Aire de les sortides amb Scramble, un 2% que l'avió militar no ha lograt identificar allò. Llavors podem considerar que aquest 2% de sortides d'allò que són ovnis de veritat. Dic, vostè ha rebut 4 últims informes ara, ben recents, oi? Els últims 4 informes que s'han desclassificat van sortir ara fa menys d'un mes. En total ara n'hi ha 47 expedients que consten d'uns 70 casos en total i són unes 1.000, a la vora 1.100 pàgines. Els últims 4 són de l'any 78 i 79. N'hi ha un que parla d'un vol d'un avió privat, d'una avioneta de Barcelona a Saragossa. Van veure una llum a la seva esquerra cap a la zona de Tarragona. Nosaltres, segons els nostres estudis particulars, que en aquella direcció, en aquell horari precís, hi havia el planeta Venus. Suposem que podia ser Venus. N'hi ha un altre, allò va ser un avió militar, una detecció per radar, des de l'Esquadró de Vigilància Aèria número 5, a Alicant, que és una estació de radar, van detectar un objecte que estava sobre el Mediterrani al sud de les Balears i que s'acostava cap a la península. Van donar l'alerta, perquè ho vigilen molt al sud i sud-est de la península, ho vigilen molt, van donar l'alerta perquè no tenien identificat aquell objecte, va sortir un Mirage 3 de la base de Manises, al cap de 3 minuts sol, o sigui, la que es va donar l'alerta, al cap de 3 minuts ja estava el Mirage a l'aire, i quan s'estava acostant el Mirage cap allà, l'objecte aquell que sortia a les pantalles de radar va desaparèixer. Llavors, naturalment, el Mirage es va trobar que ja no tenia res a fer i va girar. Al cap de res, pocs minuts, va tornar a aparèixer un altre eco en el radar, estàtic, totalment immòbil. En principi els del radar van pensar que podia ser un barco o alguna... perquè també en detecten, quan estan a dalt de muntanyes, els radars de vegades també detecten els vaixells en el mar, i així i tot van fer tornar el Mirage cap allà. Llavors aquell objecte es va, de cop, que estava immòbil, es va posar a una velocitat, si no recordo malament, d'uns 1.500 km per hora, i en la mateixa direcció que seguia anteriorment, cap a la península. Si veiem que hi ha una gràfica en l'expedient desclassificat, es veu que aquí on ho van detectar al primer lloc, fins aquí va desaparèixer i en canvi va aparèixer aquí com si hagués recorregut l'espai aquell invisible al radar. Aquí va tornar a aparèixer, va entrar cap a la província d'Alacant. El Mirage no va tenir mai una observació visual al pilot, no ho va veure mai que va ser aquell objecte. Ell estava per la zona però no ho va veure. I a dintre d'Alacant es va girar com en direcció nord-est cap a València i va desaparèixer totalment del radar. I encara no s'ha sapigut tampoc què era allò. Volem conèixer també el testimoni del senyor Conrad Llaurador. Vostè fa un any, just per Setmana Santa, va veure un ovni, l'últim. Quants n'ha vist en total? Els casos meus es poden comptar, potser, no sé, mitja dotzena o més. Mitja dotzena? Sí, de casos, I l'últim que va veure fa un any? L'últim és que l'últim cas que he tingut ha sigut
Aquest no el vaig veure, aquest el vaig fotografiar simplement. Tenim imatges, oi? Sí, penso que sí, jo els hi he entregades. Doncs, si són tan amables els companys de realització, efectivament estem veient en aquests moments unes fotografies que ens agradaria, senyor Llaurador, que ens comentés. Sí, resulta, clar, soc pintor, llavors jo buscava paisatges, i això és aquí a Lleida, a Biosca, i em vaig situar sota el pont per emmarcar el que és el poble, que és un poble del segle XV, i vaig veure, no vaig veure res, només vaig enfocar el poble, i quan vaig fer el revelat d'aquestes pel·lícules, o de la pel·lícula, em vaig trobar que hi havia una cosa que jo no l'havia vista, i vaig dir, però, perquè pensava que era un tipus d'aquells llums antics que hi havia com unes faroles, i que al mig d'un camp que hi fa això. I llavors, clar, no ho veia bé amb la primera fotografia, amb aquesta, i vaig fer ampliar-la, i llavors surt sota el pont, es veu el trosset de pont només, i l'objecte doncs molt més gros, i segueix sent una incògnita per mi. Però clar, reprenent el fil dels que jo he vist, resulta que una vegada allà a Granera, inclús el vaig veure despegar, però me'n va fer de compte un altre company, vaig veure un llum que s'aixecava del darrere del castell de Granera, i per dir alguna cosa dic un llum, com un tubo, un fluorescent, i llavors quan es va despegar del terra es va quedar estàtic. I ens ho anàvem observant, i llavors allò es va anar girant, es veu que era un disc. Clar, es va començar a formar una forma lenticular i cada vegada més rodoneta, fins que al final aquell disc, de forma perpendicular respecte al terra, no viatjava pla, es va anar desplaçant envers on érem nosaltres. Vostè no estava sol, doncs, quan va veure aquests objectes? No, anava amb un altre company, sí. I el company també va veure el mateix? Exactament. Doncs resulta que llavors quan va passar per sobre nostra, a la nostra vertical, vam veure la part del darrere, que no era lluminosa, per cert, que quedava a les fosques, com una cúpula. Ens va dar la sensació que aquesta cúpula era d'un material transparent. No dir si era plàstic, ni vidre, ni el material que era, no? Però veiem com unes coses, unes ombres, unes figures que es movien. Lentament, però es movien, perquè ens va dar molt de temps d'observar-ho, perquè això viatjava, doncs, potser jo calculo 60 o 40 km l'hora, anava molt a poc. A més es desplaçava a impulsos. Tothom coincideix a dir en què aquests objectes s'anaven movent molt lentament. És una característica comuna a tots els ovnis, senyor Rivera? Generalment sí. S'han vist moltes vegades desplaçar-se a gran velocitat, però per exemple el senyor Llaurador ha vist mitja dotzena, jo n'he vist 8. El que passa que els investigadors, com diuen a Madrid, no se comen un rosco. I jo soc un investigador que s'ha menjat 8 roscos. O sigui que n'he vist 8 vegades. I també tenim, em sembla, imatges, oi, d'algun d'aquests objectes? Sí. Que ara les podem veure i vostè ens les va comentant. Aquí tenim la primera, senyor Rivera. És que ara... Si li podeu acostar una mica més al monitor, sisplau. El difícil em serà identificar el no identificat. Identificar el no identificat, diguem. Sí, això són núvols lenticulars, núvols ciclònics lenticulars, que quan fa molt de vent els núvols agafen aquestes formes discoidals i de vegades s'han confós i s'han publicat inclús en llibres sobre el tema com a ovnis, però no són ovnis. Per tant, això no és un ovni? No, són núvols lenticulars, núvols ciclònics lenticulars. Aquí tenim la següent imatge. Sí, aquest és un ovni, és a dir, ara vull fer una observació general. Les fotos autèntiques d'ovnis, i subratllo autèntiques, són molt poc espectaculars. En canvi, els trucatges són molt espectaculars. Després projectarem alguns trucatges per veure la diferència. Molt bé. Si podeu tornar a la fotografia anterior, si sou tan amables, em diuen que és difícil. Què és el que veiem abans, senyor Rivera? Era un ovni. Era un ovni. Sí, però aquesta és una fotografia autèntica. Molt bé. I el que estem veient en aquests moments? Aquesta podríem dir que hi ha el 50% de probabilitats que sigui autèntica. Però hi ha proves a favor i proves en contra. Una de les proves a favor és que es va poder reconstituir l'itinerari de l'objecte sobre la zona de San José de Valderas a Madrid, que és on es va fotografiar. Aquesta és bastant interessant. Una altra. Bé, aquesta és una de les famoses fotos de George Adamski. Adamski era un ciutadà nord-americà d'origen polonès que tenia una parada, tenia en diríem un snack bar al peu de Monte Palomar, de l'observatori. I era un astrònom aficionat que tenia un telescopi amb el qual fotografiava coses al cel. I va fer unes fotografies sensacionals, aquesta és una d'elles, que també, podríem dir, estan entre la veritat i la mentida. No sabem què... És a dir, són massa bones per ser veritat.
Too good to be true, com diuen els americans. I una altra, no sé si és l'última ja, que veurem. Ho distingeix bé, senyor Rivera? Aquí veiem 4 objectes. Això és trucatge, em sembla. Això és trucatge. Eren mosques sobre un vidre, una finestra, vaja, un vidre de finestra, sí. Caram, estan ben trucades, eh? Sí. Eren mosques molt cooperatives. 4 mosques sobre un vidre que podien haver estat confoses per un ovni. Amb quines coses? Per 4 ovnis, en aquest cas. Què et sembla, Josep Maria? Fantàstic, l'imaginari funciona. Escolta'm, digue'm una cosa, l'extraterrestre que tu interpretaves en aquella sèrie de televisió francesa, també era trucat o no? Era trucat, però no anava amb ovnis ni res, era una altra història una mica, era un mutant, era un mutant que s'introduïa en el cos d'un jove accidentat de moto i que estava amb un encefalograma pla, que el donaven per mort i tot d'una hi havia una mena de llampec fort i a través d'aquest llampec el mutant es posava dins del cos d'aquest jove mort i aleshores era un extraterrestre, amb poders benèfics, o sigui, venien a lluitar contra el mal. Era bo, doncs. Era un extraterrestre bo. Perquè els extraterrestres, si realment existeixen i es veuen, per què no es donen a conèixer? Per què no saluden? Moltes raons. En primer lloc, vistos des de fora, nosaltres no crec que siguem gaire atractius. Hem tingut 2 guerres mundials. Per ells, vol dir? Per ells. 50 milions de morts en la darrera guerra mundial, els camps d'extermini, guerretes contínues en tots els llocs del planeta, els camps de tortura, tot això no crec que els faci gaire atractius. Però els extraterrestres són bons o són dolents? Són com l'extraterrestre ni bons ni dolents, sinó tot el contrari. I què vol dir això? Que no hem de mirar amb la nostra òptica, és a dir, la moral humana aquí no s'aplica, és una altra cosa. Has fet una pregunta molt interessant amb això, perquè s'han donat casos que, bueno, és que aquí només estem parlant coses que tothom ha vist fa anys i només coses que no es poden identificar. Però dintre dels casos que he parlat amb el senyor Rivera i que he pogut veure, doncs hi ha casos ja que ens trobem des d'abduccions fins a contactes amb ells, fins que t'inviten a pujar a la nau, et donen unes voltes... Vostè s'ha trobat amb algun d'aquests casos? A vostè l'han convidat a pujar a la nau? No, perquè ja l'he portat, segur, però conec gent que m'ho ha explicat que els coneixen, vull dir, que no hi ha cap problema. I què expliquen aquestes persones que els ha passat això? Són persones que, no ho sé, són persones normals, que un dia van pel camp, potser més aviat són gent que viuen fora de la ciutat, perquè evidentment a la ciutat no seqüestraran o no et posaran un ratzi d'això, es troben un omni, llavors s'ho prenen a la mar de bé, els diuen si volen pujar, i pugen i tal. I llavors, bueno, els que investiguen els temes dels somnis, i el senyor Planes que s'està rient d'això... Coneix el tema de les abduccions. Sí, és molt complex, que aquest fenomen també existeix, el contactisme. Llavors, clar, només amb el cas del contactisme, el senyor Rivera podria dir que es podria fer un programa que durés 4 hores perquè hi ha tants camps, des de contactats a gent amb els caps grossos, que els diem... Bé, jo voldria dir que, en primer lloc, no podem parlar d'un sol fenomen ovni. És a dir, sembla que els visitants, per dir-ho així, entre cometes, són de 4 o 5 orígens diferents. És a dir, hi ha els petits nans macrocèfals, que tenen un camp desproporcionat amb el cos, hi ha éssers humans com nosaltres, després éssers humans molt vells, alts i rossos, molt macos, que quasi bé protagonitzen tots els casos de contacte messiànic, perquè és un altre aspecte, com deia l'Artur, és un altre aspecte del fenomen. I els últims quins són? Bé, jo diria... Gent normal i correnta, com nosaltres, que es veuen. Hi ha uns quants casos aberrants, hi ha tipus monstruosos, com el de l'italià Zanfretta, per exemple, que eren uns éssers de 3 metres amb punxes al costat del cap i uns ulls triangulars grocs. No tenim 4 hores per parlar d'abduccions ni de contactes, volem però que el senyor Planà ens en parli, però abans voldria conèixer el testimoni del senyor Virgilio Carro. Vostè va veure un ovni. Sí, bueno... ¿Le semblaba que era un ovni? Un objeto, ¿no? Yo estaba en mi pueblo pasando una velada en casa de mi familia y a las 4:30 de la mañana tenía a mi hijo de unos 11 años y claro, pues ya era tarde y yo tengo la casa en el pueblo de mi señora a 22 kilómetros de allí, ¿no? Sí. Y era una noche muy serena y muy oscura, en Semana Santa. Y el pueblo es muy pequeñito. Tanto es así que tiene ahora 60 habitantes, ¿no? ¿Pero qué va a pasar, señor Carro? Pues que cuando salí del pueblo, la última casa, nada más mirar a la derecha, me encontré un objeto posado en la era, no posado en el suelo a unos 30 metros de altura, ¿no? Pero con 5 luces de un diámetro de 50 centímetros. Lo tengo aquí detallado, verde, roja, blanca, azul y el otro color, ¿cuál es
blanco. ¿Vostè es va espantar quan va veure aquest objecte? Pues estaba leyendo un libro de un amigo de aquí del señor y le tenía mucha afición. Y entonces es una carretera estrecha y habían hecho las zanjas de los lados muy profundas, ¿no? Y yo iba con mi coche y cuando lo vi y paré el motor y vi que no había ruidos, pues me dieron ganas de volverme a casa de mi familia. Sí. Pero con el ansia de descifrar aquello dije, pues hay que ponerle valor a esto. Apagué el motor, se lo dije a mi hijo, miró, sacó la cabeza y se asustó y se puso de bruces en el asiento y ya no le vio más, ¿no? Pero yo me adentré en la era, unos 20 metros. Me puse debajo de él casi, porque estaba a unos 30 metros de mi coche. Y allí no había ruido ninguno. I no hi havia cap persona, tampoc? Nada, nada, allí no había nada. Estaba a una altura de 30 metros, en diagonal con mi coche. Yo me acerqué todo lo que pude, porque si me acercaba más ya no lo veía. Me fijé bien en las luces, eran grandes. Traté de ver la nave, a ver lo que había, pero con aquel destello de las luces, pues no pude ver nada, no pude descifrar nada. No veía más que muy negro todo y las 5 luces que destellaban mucho. I la nau quan va desaparèixer? Pues miren, yo volví a mi coche, abrí mi capó, saqué mi máquina de fotografiar, pero no tenía el flash, no sé por qué. Entonces arranqué el coche despacio, muy despacio, en ralentí, y entonces me persiguió. A los 100 metros o así, lo tengo aquí todo marcado, volví a parar, apagué el coche, otra vez me bajé y fui a observarlo. No le pude ver nada, nada más que las luces. Y así sucesivamente, parece ser que estaba atado con un imán a mi coche, ¿no? Porque había curvas en la carretera, giraba yo a la izquierda y él también, en la misma distancia siempre. Entonces tengo aquí un pequeño croquis, que hay una montañita de piedra y da la vuelta totalmente a la montaña, a la carretera, ¿no? Y él hizo lo mismo. Y así sucesivamente. Me paré otra vez. ¿Y cuándo va a desaparecer, entonces, señor Carro? Venían unos puentes muy grandes que pasa el ferrocarril y me dieron ganas de meterme en un puente, pero el paso de la carretera lo habían zanjado. Y porque yo no le tenía miedo, pero dije, pues no sé, antes de que se me pose, que había oído que se posaven encima del coche, digo que se pose encima del ferrocarril, no? Això és veritat, que es poden col·locar sobre dels cotxes, senyor Plana? De vegades... A una altura de... Algun cop sí, a la vora, s'ha vist algun cas. Porque ya les contaré que luego ha sucedido allí, por allí. Total, que no me metí allí por eso, porque no podía pasar, ¿no? Entonces, lo que hice fue parar otra vez y observarle. Y cada vez que paraba yo, paraba. Però arribem al final de la història. Què va passar? Quan va desaparèixer aquesta nau? Bueno, pues a las 6 veces que paré ya, nuestra carretera converge con la de Zaragoza-Valladolid, que era Semana Santa, y estaba ya la gente de vuelta, porque yo casi siempre me quedo un día más. És a dir, va desaparèixer la carretera nacional. Claro, y al converger la carretera nuestra, ya que hay una bajada, pues yo volví a parar, y él volvió a parar, pero más cerquita de mí, habría unos 20 metros nada más. Molt bé. Y a otros tantos de altura, 20 metros. Pero siempre las mismas luces. Molt bé. Pero un diámetro grandísimo con estas 2 mitades de mesa, ¿no? Se'n recorda perfectament, doncs, Hombre, el lo senyor tengo en la Virgilio mente Carro. y mi hijo también. No tenim més temps per continuar, se'ns ha acabat el programa, senyor Carro. Dic, se'ns ha acabat el temps del programa, no tenim més temps. Quiero decir que entonces, cuando yo estaba viéndole apoyado en mi coche, hay unos 20 kilómetros de horizonte que se ve llano, en la meseta castellana, y desapareció en cosa de un segundo. Molt bé, doncs acabem aquí el programa de les abduccions i del contactisme. Mi hijo hasta 16 años no ha querido volver conmigo al pueblo para no venir de noche. És a dir, ell sí que s'ha espantat. De les abduccions i del contactisme, com deia, si els sembla, en podem continuar parlant un altre dia, perquè com bé deia el senyor Rivera, podríem fer un programa, o vostè, el senyor Mercader, podríem fer un programa ben bé de 4 hores sobre abduccions i contactisme. Doncs és un tema que queda pendent. Gràcies a tots per haver-nos acompanyat i que vagi bé. Bona tarda. Josep Maria Flotats, moltíssimes gràcies i molta sort amb tot el que queda d'any sabàtic, o no queda res ja? Ja no queda res d'any sabàtic, em sembla. Doncs que vagi bé amb tots els projectes. Gràcies.